proposta inicial és obres per recuperar les cases del castell. L'Ajuntament hi ubicarà serveis vinculats al turisme sostenible. És un centre d'atenció al ciclista. I per què ho fem això? Perquè per aquí davant també fem passar la Via Verda a Valdezafant. De seguida els ampliem la informació, però abans són més titulars d'avui, quan és divendres 23 d'agost i quan els explicarem que la campanya de collita de fruita seca i la verema a la Terra Alta deixen diferents perspectives de producció. Més ametlla, però menys raïm. Anirem a Móra d'Ebre, on aquest dijous a la nit es van encetar les festes amb la presentació de les pubilles i els heraus i un emotiu pregó a càrrec del bomber Antonio Ariza. I en esports us explicarem com el Tortosa Ebre afronta la propera temporada. Aquest dijous al vespre es va presentar davant de l'afició amb el repte de l'ascens. Benvinguts i benvingudes a una nova edició de l'informatiu. Les obres per recuperar les cases del Castell d'Amposta ja estan en marxa. L'Ajuntament hi ubicarà serveis vinculats al turisme sostenible, com ara un centre d'atenció ciclista, a més de l'oficina de turisme i un restaurant. Les obres per recuperar les cases del Castell d'Amposta ja estan en marxa. Es tracta d'un projecte vinculat al turisme sostenible que ubicarà diferents serveis en les tres cases que es rehabilitaran. L'alcalde d'Amposta, Adam Tomàs, ha detallat que en la primera d'elles es traslladarà a l'oficina de turisme. En la segona s'ubicarà un restaurant i en la tercera un centre d'atenció al ciclista, vinculat a l'ampliació de la Via Verda. En una part, en aquella d'allà, va el que és l'oficina de turisme. És la primera que es fa perquè segurament haurem de fer algun tipus d'actuació arqueològica, perquè és la part que està més vinculada a el que era l'antic castell d'Amposta. Després, aquesta part del mig, que és un restaurant, que és la planta baixa i la planta de dalt de les dues cases, i aquella part d'allà, que és un centre d'atenció al ciclista. I per què ho fem això? Perquè per aquí davant també fem passar la Via Verda a Valdezafant, però que al final acaba unint Tortosa, Roquetes, Amposta i la Ràpita per a fer passar també cicloturisme per aquí davant. L'actuació compta amb una subvenció de gairebé 1 milió d'euros dels fons Next Generation. Tomàs s'ha mostrat convençut que el projecte transformarà el turisme a la ciutat. De forma global i a la finalització del període d'execució de tot el projecte de sostenibilitat turística, que és al voltant del desembre del 25, acabaran transformant absolutament no només una part de la nostra ciutat, sinó també el turisme de la nostra ciutat, que el vinculem molt a temes de sostenibilitat. Ciclisme, turisme fluvial verd, no? En el vaixell elèctric, 100% elèctric, i sobretot en molt de respecte, no? per el nostre entorn. El període d'execució de les obres és de 9 mesos. En paral·lel es treballarà en el procés d'adjudicació de la gestió del restaurant i del centre d'atenció ciclista. Una part és l'oficina de turisme, i això se ho queda a l'Ajuntament, però les altres dues parts, tal com he dit, van serveis que seran externs. No? Un restaurant que haurem de licitar i una zona de suport al turisme o al cicloturisme que també s'haurà de licitar. Per tant, aquí els períodes de finalització del projecte segurament encaixaran dins del que és els fons Next Generation, que anirem a finals del 2025. L'alcalde d'Amposta ha posat en valor l'aposta del govern d'Esquerra per la recuperació del patrimoni amb actuacions també a l'edifici del sindicat o a la biblioteca. La campanya de collita de fruita seca i la verema a la Terra Alta deixen diferents perspectives de producció. Els pagesos preveuen que l'ametlla superi la quantitat de quilos de les temporades anteriors. El raïm, amb un fruit més petit per la sequera, tindrà menys quilos, però una qualitat excepcional. El tercer any consecutiu de sequera al territori deixa les previsions de les collites de setembre, com la fruita seca o el raïm, en una situació d'extrema vulnerabilitat. Els pagesos i cooperatives alerten d'aquest estrès hídric que pateixen les plantes i que fa que la producció baixi. Tu ho has dit, no? Són 3 anys de sequera a tota Catalunya, sequera important, i sobretot no? L'estat hídric, aquí ho podem veure en molts dels ceps, que ja es comencen a secar fulles, que el raïm ja s'està pensint, és gra petit, per tant, els rendiments seran molt justos. Clar, 3 anys de persistent de sequera, molt complicat, no? La Terra Alta, a part de secar, sort encara en tenim del rec de suport de la Terra Alta, possiblement doncs, cada any hem anat perdent producció, i enguany també serà un any que, evidentment, perdrem producció.
Encara que la producció sigui més baixa i d'un calibre menor, la qualitat del raïm no es veurà afectada. La veritat, al quedar el raïm petit, l'únic que perdem és rendiment, són quilos per hectàrea i sobretot rendiment de most, en aquest cas. No? La qualitat, gràcies al temps, perquè és un temps sec i sol, per tant no té humitats, la qualitat és excepcional. El relleu generacional també es veu afectat per la inestabilitat de producció i del mercat. Aquestes campanyes fan que molts joves pensen abandonar o no apostar per la pagesia. Per desgràcia, vi negre, la comercialització és fatal, suposo que és cíclic i ara es consumeix més el blanc que no pas el negre. No? Per tant, el vi blanc té mercat, però el negre té molt poc mercat. Clar, si parlam de relleu i sobretot en gent jove, en un mercat que no sigui estable i sobretot que no tingui una garantia una mica fixa, no? En preus i en cobraments, pues és el que ens passa, que la gent jove abandone o si més no s'incorpore perquè diu busco algo més estable. Els pagesos ja miren cap al cel per a la següent campanya, sempre amb esperança i recuperant la normalitat al camp. No podem aguantar més anys, no sé, suposo que ha de ploure, no? Si no, tenim esperança, perquè jo sempre dic que si no tinguéssim esperança no seríem pagesos, no? Perquè sempre som de l'any que ve. Però esperam, pel bé del país, que aquest hivern pues, plogui en condicions, no fent mal, com en algunes zones ha fet, però sí que plogui l'hivern en condicions i que això es torni a generalitzar com era abans. Un sector que també s'ha vist afectat per la sequera ha estat els dels viveristes. La Federació a Catalunya demana al nou govern no abaixar els braços en la lluita contra la sequera. El sector reclama que la gestió de l'aigua sigui una prioritat i vol interlocució directa amb l'executiu. La Federació de Viveristes de Catalunya demana al nou govern no abaixar els braços en la lluita contra la sequera i continuar implementant mesures. Els productors de flors i plantes reclamen que la gestió de l'aigua sigui una prioritat i volen interlocució directa i continuada amb l'executiu per tal d'abordar les qüestions que els afecten. Només tenim tres opcions. Una, tracta igual que la resta d'empreses, ni més ni menys, ni més guapos ni més bonics. Si no hi ha aigua, no hi ha aigua per ningú. I si n'hi ha, tots hauríem de tenir el mateix tracte. Una altra opció, quina fora? Que el govern digui que el nostre sector no el considera prioritari ni necessari. Doncs molt bé, ens reunim, ens assentem, valorem més o menys cada empresa el que val, se finiquita i potser hi haurà sorpresa i el 80% d'empreses de vivers diran potser sí, ja ho tenim bé, pleguem i marxem. Sí. I la tercera, treballar conjuntament perquè nosaltres pensem que el nostre sector és un sector en aquest moment vital i necessari pel canvi climàtic, pel que les ciutats necessiten un entorn verd. De les mesures que va posar en marxa l'anterior executiu, els viveristes critiquen les desaladores com a solució i apunten que només serveixen per a l'aigua de boca a la zona metropolitana. També carreguen contra la Taula Nacional de l'Aigua i asseguren que no ha servit per a res. Reunions de la Taula Nacional de l'Aigua, que semblava que havia de ser el gran projecte del govern, doncs va ser una vegada més la gran presa de pèl per tots els actors que hi vam anar, acabat o no res. Dit això, sí que sempre en treus coses positives, allà en vam treure i es va parlar del tema de les desaladores i va quedar ben clar que tots els projectes que la majoria de governs, o sigui, no sol el govern català, això és un govern a nivell, un projecte a nivell europeu, doncs, quan se parla de desaladores, no es parla de desaladores pel tema del camp agrari. Es parla per desaladores per les ciutats i perquè les ciutats puguin seguir tenint turisme. Els viveristes recorden l'episodi de sequera del 2008 i reclamen no cometre l'error de no fer res com aleshores. Nova inversió de Kronospan al territori. En aquesta ocasió ha instal·lat una antena de comunicacions que permetrà millorar la cobertura mòbil a 20 quilòmetres de la planta. Això beneficiarà aproximadament 60.000 persones. L'empresa Kronospan, ubicada al polígon Catalunya Sud, ha posat en funcionament una nova antena de telecomunicacions que millorarà la cobertura dels terminals mòbils situats a 20 quilòmetres al voltant de la planta. Joan Gallà, encarregat de desenvolupament de projectes de la multinacional, ha destacat que el projecte representa el compromís de Kronospan amb el territori i la seva gent. De fet, es calcula que 60.000 persones de les comarques del Baix Ebre i el Montsià es podran beneficiar. La intenció de Kronospan amb aquesta inversió és millorar les comunicacions que tenim a tota aquesta zona en la que estem ubicats. Quan Kronospan va arribar al territori, vam notar aquestes, en alguns casos, aquesta falta d'inversions o aquesta, a vegades,
deficiència en infraestructures de la que tots som conscients que hem patit aquí a Terres de l'Ebre. Llavors, dintre del possible, Kronospan, amb aquest compromís de col·laborar amb la comunitat, volem intentar compensar aquestes mancances. Una d'elles és la que estem molt contents, inaugurem avui, que és aquesta antena de comunicacions que oferirà una millora en la cobertura a tots els terminals mòbils en 2G, 4G i 5G, que estiguin ubicats a 20 quilòmetres a la rodona de les nostres instal·lacions de Terres de l'Ebre. Kronospan ha assumit el cost íntegre d'aquesta antena amb una inversió superior als 100.000 euros. En una primera fase seran els terminals Vodafone que es cobriran amb aquesta antena, però en 4 anys s'ampliarà a la resta de companyies. Això ha suposat una inversió superior als 100.000 euros que hem cobert totalment de manera privada per part de Kronospan, i això suposa una millora de la cobertura avui a tots els terminals de Vodafone que hi hagi en aquestes terres, però a partir de 4 anys esperem que es puguin anar incorporant altres proveïdors de servei de comunicacions. Amb aquesta nova inversió, Kronospan ja ha invertit a les Terres de l'Ebre més de 460 milions, convertint-se en la inversió privada més gran al territori. I un fals sostre de 300 metres quadrats va enfonsar-se dilluns passat a la planta que l'empresa Floret té al polígon industrial Catalunya Sud, entre Tortosa i l'Aldea. L'incident no va provocar ferits, ja que prèviament a la caiguda del sostre es va detectar una fuita d'aigua i van poder desallotjar una trentena de treballadors. En concret, el fals sostre va cedir a causa de l'acumulació d'aigua a la nau de matèries primeres. Però els bombers no van detectar cap risc estructural més enllà de la zona afectada, ni tampoc cap risc elèctric o de gasos. La mateixa empresa es va comprometre a dur a terme la reparació, deixant la zona afectada fora de servei. Floret va inaugurar el seu centre a Tortosa i l'Aldea l'any 2021 i cada any produeix uns 24 milions d'unitats d'amanides i altres verdures envasades. Actualment, la plantilla té uns 130 treballadors. I a Tivenys, l'Ajuntament ha iniciat obres de millora a l'escola Pineda. En concret, instal·larà 12 aparells d'aire condicionat perquè els alumnes i el professorat puguin suportar millor les altes temperatures de l'inici i el final de curs. Les primeres i les últimes setmanes del curs escolar són difícils d'afrontar a algunes escoles per les altes temperatures. Per aquest motiu, l'Ajuntament de Tivenys ha donat llum verd a les obres per millorar l'eficiència energètica a l'escola La Pineda. En total s'instal·laran 12 aparells d'aire condicionat a totes les aules, despatxos i zones comunes. D'aquesta manera, l'edifici també esdevindrà un refugi climàtic. Així ho ha explicat l'alcalde de Tivenys, Eladi Galve. Poder donar resposta a una demanda molt important tant de la comunitat educativa dels mestres pròpiament com també dels pares i mares i les famílies, que era la de climatitzar les escoles, perquè en el canvi climàtic doncs és veritat que cada any patim més les calors al juny i al setembre. Per tant, volíem garantir un bon inici i final de curs. També l'escola a partir d'ara podrà ser utilitzat com a refugi climàtic en casos excepcionals. Per tant, ens sembla que li dotem un plus importantíssim a unes instal·lacions que són importantíssimes per al poble. L'Ajuntament s'ha adherit a l'ajut de la Diputació de Tarragona el Pla d'Acció d'Energia Sostenible, PAES, per finançar la millora. Així, en una segona fase s'instal·laran plaques fotovoltaiques. El pressupost invertit en la primera fase ha estat de més de 45.000 euros, una xifra en què també s'ha pogut incloure la pintura de la infraestructura. Pintarem, repintarem tota l'estructura interior i l'exterior, que no s'ha pintat mai, se podrà pintar per primera vegada. Són gràcies, en aquest cas, a la injecció econòmica de Diputació de Tarragona i en aquesta línia que dona oportunitat a pobles com el nostre a presentar propostes, a presentar projectes, com és aquest el cas, per en una primera fase climatitzar i en una segona fase també farem més endavant la instal·lació de plaques fotovoltaiques. Es preveu que les obres finalitzin a principis de setembre. I avui també volem anar fins a Sant Jaume d'Enveja, on els xiquets i xiquetes del campus d'estiu Mil Somriures han organitzat un mercat solidari per la lluita contra el càncer infantil. Pulseres, sotagots o clips per als cabells. Aquests han estat alguns dels objectes que han creat les xiquetes i els xiquets del campus d'estiu Mil Somriures de Sant Jaume d'Enveja per vendre'ls al Mercat Solidari contra el Càncer Infantil, un mercat que s'ha realitzat aquest divendres al matí davant l'Ajuntament. Mia ha estat una de les xiquetes del campus que ha participat en l'elaboració i la venda dels objectes. Fem això per ajudar els xiquets i les xiquetes que tenen càncer,
que es trobem malament i estem fent cosetes. Estem aquí fent portafotos, en polseretes i en coses amb goma Eva i moltes coses. La coordinadora del campus, Carmen Callau, ha explicat la il·lusió que han mostrat els infants davant la iniciativa. Ho han creat amb molt d'amor, estan molt nerviosos per a que arribés este dia i ara estan aquí il·lusionats, que està venint molta gent, estem supercontents de la resposta que estan donant. Un projecte creat per sensibilitzar la població sobre la malaltia. L'objectiu, sobretot, és ajudar els xiquets que estan malalts de càncer, ja que ells també són xiquets i necessiten compartir somriures i ajudar-los de totes les maneres, com sigui. L'Associació Somriure sempre els ajudarà. Tots els beneficis es destinaran a l'Associació de Familiars i Amics de Nens Oncològics de Catalunya, AFANOC. Més qüestions. Móra d'Ebre ja està immersa en les seves festes majors. Aquest dijous de la nit es van proclamar les pubilles i hereus d'aquest any i també es va poder escoltar un emotiu pregó de la mà del bomber Antonio Ariza. El morenc va recordar els dies més durs de la seva carrera, tot agraint el suport de la seva família. La meva vocació, Móra d'Ebre ha donat el tret de sortida a les seues festes majors. Ho va fer este dijous a la nit amb el tradicional pregó, que també va servir per a proclamar les pubilles i hereus d'aquest any, així com els nous quintos. El pregó va anar a càrrec del sergent del Parc de Bombers de Móra d'Ebre, Antonio Ariza. El morenc va recordar els dies més durs de la seva carrera, tot agraint el suport de la seva família. Primer que tot, permeteu-me donar les gràcies a la meva família, a la meva dona, els meus fills. Han estat sempre al meu costat, fins i tot quan la meva feina de bomber em reclamava en hores intempestives, deixar-los a ells en un segon pla. Sense el seu suport, sense el seu amor, no hauríem pogut arribar fins aquí. Recordo amb molta tristesa l'accident d'helicòpter del 14 d'agost del 1994, amb 3 ferits i una víctima. Accident de Nonàs del 14 de setembre del 1994, 4 víctimes, i l'accident de Horta Sant Joan del 21 de juliol de 2009 amb 5 víctimes. Són moments que no oblidaré mai. Molts d'ells eren companys de bar i això és molt dur, és molt dur. Ariza ha dedicat més de 40 anys de la seva vida al Parc de Bombers de Móra d'Ebre, 14 dels quals com a sergent. Segons l'alcalde, Rubén Viernes, era necessari valorar el paper dels bombers en la seguretat dels morencs. Doncs iniciant amb aquest pregó de festa major aquí a Móra d'Ebre, espectacular, amb l'Antoni Ariza com a cap de bombers de Móra d'Ebre, doncs aquests anys de servei que ha fet a la nostra població i a la nostra comarca, hem volgut doncs, aquest any rendir homenatge als bombers de la nostra població i als bombers i a tot el servei que presta a tota Catalunya. L'acte va omplir la plaça de Baix i va acabar amb música a càrrec d'Astrid Torrente i Bruno Lombardí. I també està tot a punt per donar el tret de sortida a les festes de la Cinta 2024 a Tortosa, que tindran lloc del 28 d'agost al 2 de setembre. Seran 6 dies de festa i un acte previ que tindrà lloc aquest mateix dissabte 24 d'agost amb la proclamació de les pubilles, pubilletes, hereus i hereus infantils i la lectura del pregó, que anirà a càrrec de Núria Lledó, cofundadora del circuit de penyes. Serà a partir de les 7 de la tarda al Parc Municipal Teodor González. El mateix dissabte a la nit es presentaran les colles participants en el circuit de penyes Cinta 2024 amb el lliurament de mocadors per part de l'alcalde Jordi Jordani i la regidora de festes Dolors Bel. En aquest cas serà a les 11 de la nit a l'exterior del pavelló final de Remolins. Una altra novetat en els actes previs a les festes de la Cinta 2024 és la Diada dels Quintos i Quintes, aquest proper dilluns, 26 d'agost. I encara un altre apunt de gent d'aquest cap de setmana tindrà lloc un dels actes més esperats de les festes de Móra d'Ebre, la Festa del Riu. Serà dissabte a partir de les 4 i mitja de la tarda amb el nomenament del president del Parlament, Josep Rull, com a daliner d'honor. A continuació, i després de la cercavila d'honor, tindrà lloc l'exhibició de sirgadors de l'Ebre i les curses de muletes. Ja a la nit se celebrarà la 34a nit de pubilles i hereus.
L'altra cita destacada del cap de setmana és el 31è Tradicionarius de les Terres de l'Ebre, a Roquetes. Arranca aquest mateix divendres amb una festa de taverna entre Euskadi i Catalunya. Els plats forts arriben dissabte amb la gran nit de música popular i el retrobament entre Pep Jimeno Botifarra i la lira roquetense. També actuarà Marcel Casellas i la vella Clúndia i Quico el Celió i el noi i el Mut de Ferreries. En esports, el Tortosa Ebre es va presentar davant de l'afició aquest dijous al vespre amb el repte de l'ascens. La plantilla competirà per segon any a la primera catalana, on el seu president, Maria Curto, afirma que cal consolidar l'equip. Amb tot, no descarta l'ascens. El Tortosa Ebre va presentar este dijous al vespre la plantilla amb què competirà per segon any a la primera catalana, també un any després de la fusió del Tortosa i de l'Ebre Escola. Segons el president del club, Maria Curto, una primera temporada molt digna. Curto va dir que ara toca consolidar-se en la categoria sense descartar l'ascens. Vam competir, vam acabar en una posició també molt digna i aquest any el que volem és en primer lloc consolidar la categoria i, per què no, després de l'equip que hem pogut fer, de l'ambient que es respira dins del vestidor, per què no aspirar pues, al màxim. Per tant, sortim amb la voluntat mínima de mantindre la categoria, consolidar-la i, si és possible, pues, per què no aspirar a un ascens. En fi, espero que 16 equips que lluitarem des del primer dia i que el que més desitjo és que l'afició, els socis i els aficionats disfruten d'un bon futbol i, com he dit al principi, si pot ser, per què no, aspirar al màxim. Curto també va destacar els canvis en la plantilla, tot i que el que més va voler remarcar és que el 99% dels jugadors són del territori. Un d'aquests jugadors és el migcampista Ferran Buera, un dels capitans de l'equip. I una cosa bona d'este dia és que la gent veigui les ganes que tenim, la responsabilitat, el compromís que volem mostrar i que volem treballar com un equip per a competir de la millor manera esta primera catalana. Durant la pretemporada, el Tortosa Ebre ha empatat i ha perdut els dos partits que ha disputat contra el Jesús i Maria i contra la Pobla de Mafumet. El primer partit de la Lliga 2024-2025 serà el 22 de setembre contra l'Escó. L'entrenador Pepe Balart va dir que veu els jugadors molt motivats. Ja vaig dir-ho també, des del primer dia hem mostrat una predisposició enorme en vindre aquí, els nouvinguts i els que han renovat també per continuar. Això demostra un gran compromís, no? Un gran el grau de compromís de voler estar aquí i això diu molt d'ells. Continuem donant minuts, rotant també, també tindrem en compte que ara mateix en 6 dies tenim, o 5 dies tenim 3 partits, intentar dosificar una miqueta, evitar lesions no forçades, no? Que estiguin dins del nostre abast de poder controlar-ho i a partir d'aquí doncs, a poder ser donar una bona imatge avui i seguir progressant en el treball. Després de la presentació del primer equip i de les pubilles de l'entitat, el Tortosa Ebre va enfrontar-se al Club Deportiu La Cava. Els tortosins van guanyar per 1-0 amb gol de Marc Barragán. I este diumenge els tortosins participaran en el 51è torneig Mariano Toa amb el Camarles, la Rapitenca i el Remolins Vitem. En rem, Emma Limbau s'ha proclamat subcampiona del món sub-23 al Canadà. La perellonenca del Club Nàutic Amposta, forma en parella amb la basca Naroa Zubimendi, ha aconseguit aquesta merescuda victòria en el Mundial que se celebra a la població canadenca de Saint Catharines. Des del Club Nàutic d'Amposta s'ha celebrat l'èxit de la remera ebrenca. Arròs Montsià patrocina aquest espai. Temps ara per a la previsió meteorològica. Calor, molta calor, hem passat aquesta passada nit. Donaran bon compte d'això els veïns de l'Ametlla de Mar i en general tots els dels municipis costaners amb la gran humitat que hem patit aquesta matinada. Vegem les temperatures registrades avui al territori. Tornem a patir, ja dèiem, aquestes nits tropicals que pensàvem que havíem deixat enrere, fregant els 25 graus de mínima en moltes localitats i màximes que no han passat dels 33 graus fins a les 12 de la tarda, com és el cas d'Horta de Sant Joan amb 32 o també Alcanar amb la mateixa temperatura, 32 graus.
Vegem la previsió per a la jornada de dissabte. Temps estable, encara que amb un cel encapotat durant tot el dia amb temperatures entre els 21 i 33 graus. Maró a la mar, amb vents febles de força 2-4. Diferent serà la jornada de diumenge, molt inestable a primera hora, amb precipitacions que no es preveuen fortes en cap cas. Inestabilitat que s'anirà retirant del territori per a deixar-nos una tarda de diumenge relativament tranquil·la. I ja en l'avanç per a l'inici de setmana ens fixem en la ràpita. Jornades estables i amb temperatures molt agradables que no tenen previst passar dels 30 graus. I ara sí, acabem de nou des de l'Ametlla de Mar amb aquesta vista panoràmica de la platja de l'Alguer. L'edició d'aquest informatiu. Abans d'acomiadar-nos, els volem recordar que aquest dissabte, Canal 21 Ebre, emetrà en directe la proclamació de les pubilles, pubilletes, hereus i hereus infantils i la lectura del pregó de les festes de la cinta a partir de les 7 de la tarda i en remissió a les 10 i mitja de la nit. Gràcies per la seva atenció i fins dilluns, a la mateixa hora. Salut!